La mobilitat elèctrica ara mateix, els vehicles han avançat molt amb la fase sobretot amb elèctrica, en els últims 2-3 anys. Tenim diverses energies, en el sentit que tenim els híbrids endollables i elèctrics, diguéssim, els tres com a predominants, i això tenim tot aquest encarat a futur, que és el que volem que vagi expandint-se i deixant enrere totes les altres energies que són més perjudicials i més contaminants. La movilidad eléctrica es presente y ya no tanto futuro, y desde Catalana Occidente estamos promoviendo, sobre todo a nivel de seguros y de movilidad sostenida, la movilidad eléctrica de todo lo que se promueve de coches, patinetes, etc. Jo crec que ara mateix estem en creixement. La nostra marca és un fenomen expressament d'això i cada cop anirà a més. Falta una miqueta de punts de càrrega que en el moment que hi hagin serà el boom de tot el que és el moviment elèctric. Crec que estem al principi d'un camí llarg, però crec que serà un camí molt favorable perquè no només estem avançant tecnològicament amb el futur de les ciutats per tenir ciutats més netes, sinó també estem contribuint a que hi hagi menys malalties cardiovasculars, que les persones habitin en un ambient més net i també per la contaminació del soroll. Crec que és una aposta important en el sector de l'automoció.